Són imatges gravades l'any 1973 a la llavors desfilada de l'Ascensió, realitzades per Jordi Casamitjana i Tuncan Films amb el suport de l'antiga Segons Camp i que va recuperar BOTV de l'arxiu de Granollers Televisió. En elles es pot veure perfectament què ha estat aquest acte dins la Fira i Festes de l'Ascensió. De fet, molta gent considera que es tractava l'acte central. El fet que en aquella època fos festiu a tot l'Estat propiciava que el tram que ocupava, des de Joan Prim fins a la plaça de la Corona, s'omplís de milers de persones que no es volien perdre la comitiva de cotxes, carros, maquinària i cavalls que hi acabaven passant, ni els elements diferencials que canviaven cada any, com aquestes majorets. Coincidint amb la 50a edició de la Fira, que va tenir lloc l'any 2000, neix un nou concepte de desfilada. Passa a ser coneguda com la passada i s'enfoca a mostrar la cultura i el folklore popular i tradicional. Des de llavors, els qui assistien a veure-la podien acabar contemplant elements singulars, sorprenents i majestuosos, com ara la moma del Corpus de València, els capgrossos de Saragossa o els titelles del Betlem de Tiriciti d'Alcoi. Tot plegat sense oblidar la música, que s'ha convertit en un eix vertebrador que posa ritme a aquest moment de l'Ascensió.